Els millors treballs de recerca d'aquest any fets per l'alumnat dels instituts públics de la ciutat han estat reconeguts a la 19a edició del Fòrum de Treballs de Recerca. La jornada ha donat a conèixer els 10 treballs seleccionats en aquesta convocatòria, on hi havia 19 candidatures. Finalment han estat 5 treballs de l'àmbit científic i tecnològic, 2 d'expressió física i artística i 3 de l'àmbit humanístic i social, els que han tingut l'oportunitat de ser exposats al públic per aquesta edició. Una jornada que ha tornat a la presencialitat, però mantenint el format que ja es va estrenar l'any passat. Dues taules rodones on l'alumnat ha tingut l'oportunitat no només d'exposar alguns elements dels seus treballs, sinó també explicar la seva pròpia experiència personal durant la recerca. Doncs jo diria que aquest treball principalment m'ha portat desenvolupar un millor criteri de selecció de fons. Durant tot el procés del meu treball, per sort he tingut la sort de poder anar a visitar-lo molts cops amb l'excusa del treball, i poder anar a passar moltes hores allà, i realment és quan estàs hores i hores allà observant la fauna, passejant pels entorns del delta, és quan realment et dones compte del valor i la importància que té. Sí que em preocupa molt el futur mediambiental del planeta, però sobretot el que em preocupa és l'actuació dels governs actualment, perquè sí que és cert que actualment els governs no estan fent mesures que siguin eficaces, la majoria de governs, contra el canvi climàtic, la contaminació i els plàstics. Com que és un treball que està relacionat amb la part de la sanitària, doncs a mi el que m'agradaria cursar ja l'any vinent seria alguna cosa que estigui relacionat amb la sanitat. M'agrada el tema de la genètica molt i vull estudiar una enginyeria alimentària, i com que bueno, ja sabeu que tots els aliments que comprem als supermercats estan modificats genèticament de manera que ens arriben bé, ens arriben d'un color bonic a casa nostra. Llavors, tot això està molt relacionat amb la genètica i a mi sí que m'ha ajudat a saber el que vull fer. Sobretot jo em vaig quedar amb l'experiència del públic perquè donaven la seva pròpia vivència. Al meu costat vaig tenir una dona que va relatar la seva experiència com a víctima i jo em vaig emocionar molt. I jo, un dels temes que jo volia tractar amb aquest treball és tocar-lo des de la meva perspectiva, des de primera persona. L'alumne també ha pogut aconsellar els i les estudiants que hauran de fer els seus treballs de recerca l'any que ve. Que aprofitin el temps, sobretot abans de començar segon, ja que després no tindran quasi temps. I també que busquin un tema que de veritat els agradi, perquè li hauran de dedicar moltíssimes hores. Agafar un tema que t'interessi i obrir la ment, perquè moltes persones després et poden oferir nova informació que tu no pensaves introduir-la al treball, però que és una bona idea. El més important és tenir un tema que t'agradi molt i una bona organització, perquè és un treball molt, molt dur. Moltes persones escollen al principi de primer de batxillerat un tema i pensen que el faran fins a principis de segon, i després se n'adonen que no és amb el que més gaudeixen. I jo els diria a aquestes persones que canviessin el TR, perquè és millor anar un pèl més endarrerit que no gaudir amb el TR, ja que el faràs molt pitjor. Posar molta constància, passar-te l'estiu cercant, una part teòrica també que en molts casos es fa pesada i dura fins i tot, però sempre i quan agafis el tema que t'agradi i el vegis, és fonamental. Una jornada que també ha servit per refermar el compromís de tota la comunitat educativa de la ciutat amb l'alumnat. Que no esteu soles i que és tota una ciutat, tota una comunitat la que participa del vostre esforç i, per tant, també dels vostres reptes. Perquè al Prat som i volem ser, com us deia, una ciutat educadora, perquè volem ser una comunitat amb que totes les persones tinguin capacitat de sentit crític, que tinguin accés a la cultura i que, per tant, siguem una societat molt millor. Aquest procés de créixer, no només acadèmicament, sinó personalment i professionalment, l'anireu adquirint progressivament, però teníeu la gran sort d'haver format part, d'encara formar part, de la comunitat educativa del Prat de Llobregat. Sereu futurs ciutadans crítics, alcalde, aquí a la ciutat. Per tant, això sempre l'heu de dur amb molt d'orgull.
Des del Departament d'Educació de l'Ajuntament destaquen la bona feina de l'alumnat i el professorat de la ciutat i han destacat també el gran nivell dels TRs. Hem de dir que és que es treballa molt bé als instituts públics del Prat. La veritat és que jo crec que es fa una feina increïble. Bueno, una feina que comença, jo diria que ja comença a les bressols i que poquet a poquet, no, va augmentant, que posa en valor la tasca educativa de la ciutat del Prat. Tenim la gran sort de tenir aquí uns docents, uns professionals compromesos en aquest alumnat i que, bueno, dona aquest resultat al final, no? Que cada any veiem i ens costa més de decidir perquè cada cop els treballs de recerca són més bons i triar entre tots aquests pues no és fàcil. La jornada ha clos amb una entrega d'obsequis als i les autores dels treballs seleccionats, així com els treballs finalistes d'aquesta edició. Tots els treballs participants seran exposats a l'Arxiu Municipal fins al proper 9 de maig.